Si vols seguir aprenent, t'instruiré. I t'instruiré seguint un protocol, que sóc expert. I per això puc fer judicis. Si encara no saps del tot què vols, ni saps quin sentit té tot, i necessites una guia que et doni un motiu perquè t'has d'agafar a algun lloc perquè tingui un sentit i vius aquest extrínsec desconsol, jo tinc uns uniformes que et poden servir d'hospicis. I així, si creus el que jo crec, ja està. Això t'absol. És igual si és veganisme o era Piscis o hi ha moltes coses a què agafar-se i creure-hi profundament. Perquè si ho creus, això t'absol. No ho veus, però et tinc sota control. Però clar, jo t'he inculcat valors sobre dels vicis. Quan m'estic aprofitant de tu, fia't de mi si et dono autonomia. Tothom pot fer de pont pel llarg camí. Tothom es troba sol al dia a dia. Si em poso en el meu bon lloc, em poso al mateix nivell i jo aprenc de tu. I és clar, tu aprens de mi. I així, los humanos, pel món, anem fent via. I a tot això, és pertinent que jo em pregunti i què és la fe? Sabeu què és la fe? Respondre tot que sí.